tornar a representar la intenció original. Que quina podríem la intenció original? Ser una cortina. La intenció original. Una foscor. Una impossibilitat de trobar. Tapar amb la llum alguna cosa. Tapar amb la llum alguna cosa. Que es pugui tapar. Que em pugui acotxar. Que la cortina. Si no es veu, m'abriga. Acotxa esperits de coixí. Si no es veu, m'abriga. I es transforma. I em demana. En un color espès. Si no es veu, és un somni. Si ho veig, és aquella cosa que tots sabem. I mentre que les històries quan diuen... Hi era. Es i no representa que hi ha un mirall. Però hi ha és tan sols una manera d'entendre que dins es diuen les coses. La i que la forma que de fer paret és diferent. No és. Perquè la cosa té forma i és antiga, forma, la manera que té, una que manera d'entendre's així com així sense saber-ho. No. A poc a poc món, pensava que no, és, que no hi havia formiga, cap altra no és, manera que no mica, fos de comunicar-me de amb duets. Cos. De dos quina en dos hi ha un pastís, que el pastís la cirera fa rellotge, es menja, i el i si rellotge té cirera, i les el fruites són els temps. Des de l'arbre. És antic l'amic quan passen quan coses entre quatre. Crec que hem trobat un camí. Representa que la manera és seguir formigues. I converteix-t'hi. Veure tot arreu. Transformar un esperit. I que t'agradi tot. Animalitzar-ho tot. Criaturitza. Que té ritme. He estat la bona presa. Que té l'estri. I m'has estrapat. És una eina. Que s'ha caigut. L'instrument prehistòric. Forma que forma fa. He entrat a dins la cova. Forma que forma fa. He mirat a dins del foc. Forma que forma fa, música dins. Forma que forma fa, música dins d'alguna. Has entrat forma a dins la cova fa, i mires dins el foc. Música d'una cosa, caixa, caixa d'una. Tinc una idea. Has entrat a dins del foc tinc i has una mirat la cova. Il·luminació, tinc una idea. És il·luminació. Has mirat la llum com fa de coses. Va, noia, explica'm, què has trobat? Retorna cap al fons del pou del món. Retorna cap al pou del fons de la llum. Llum, llum, llum. No briga el color espès. Somni, somni. I era un mirall. Somni, la manera d'entendre de dos paret. En dos. Cortina una cirera. Cortina de dos paret. En dos. Una cirera. Cos de dos entre en dos. Quatre cims. Duet de quatre. La manera de seguir de les formigues. Duets de quatre. Una presa. Cim. Quants estris. Espès. Instrument prehistòric. Res. La cova. Forma que forma i el foc. Fa. No forma que forma fes. I era el mirall. Fa. La manera d'entendre. Fa. De dos en dos. Forma una cirera. Fa. Forma la forma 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 fa. Res. Forma la forma fa, camí esperit. Forma la forma fa, el forn de pa. Forma la forma fa, esperit presa. Forma la forma fa, de dos en dos, una cirera. Forma la forma fa, cim. Forma la forma fa, entendre. Forma simetria, entendre. El somni, entendre. El cim, fa. Un forn de pa. Forma fa, cim, somni, cim, fa. Tota la fleca. Bunyols calents. Venim de la gana. Cortina, cortina, cortina. Família. Cortina. Venim de la gana. Família. Aquesta estructura estranya, feta de gairebé no res, però ben forta i ben lligada i relligada. Les carns, els ossos, ungles i pestanyes van lligades a un mateix. Tot et sobra, els membres incòmodes.
arrosseguem els llençols. Tot et sol, tot et falta, tu. Els membres infames. Les cadenes de seda. Tot et sobra, tu, tot et falta. Qui seu aquí, qui seu allà, qui seu enlloc? Ser-hi conscient d'aquest. Tot et sobra, la cadira dels falta. Grinyols. Ser-hi conscient d'on? I la cadira dels pornos. Allò meu, allò teu, allò seu, allò representa nostre. Representa que sí. De no conèixer. Allò seu no existeix. Que no. Seu on seu, no seu. Obre la porta. Ho té tot i no té res. Obre la finestra. Res et jutja. Escapa. Quin panorama. Escapa si vols. I la rata construeix la butxa del falcó. Descargola els cargols i els esglaons de l'escala mecànica. Quina visió de cargol. T'ha ficat sota la taula. Quins són els requisits? Només no dic mai que no. I no tinc res a dir. Poca cosa. Estem desbordats. No ho sabia. Uns quants es queden pel camí. La por de les coses. Que venen més tard. Amb les estelles a les plantes dels peus. I els pares dels homes. Després de sopar. No existeix l'expectativa. Després de tu. Família, nau estrany navegant per la història de l'univers. Quants membres, quants germans? Quants caçadors recol·lectors? No existeix l'expectativa. Quantes puces? Quantes plantes? Fica allò que fico. Tot et sobra i tot et falta. Civilitza't. S'emporta el vent. Planta't, planta't a tu mateix a terra. Plaent. I creix, cruix. Produeix. Ix. Cruix el paper. I jo cruix les coses. Cruix. Serveix. Ix. Patega la negró. Cruix la muntanya. I serveix. Ix. Serveix per de alguna què serveix cosa. El teu sentir? Siguis útil, utensili. Cruix. Utilitari. Cruix el paper. Navalla, navalla, cruix. Navalla, navalla, navalla. Cruix el paper. Ramifica't en poms de roses perfumades i oloroses. Cruix, cruix el paper. Has de servir per alguna cosa. Què serveix el teu sentir? Què serveix? La mà no torna. La mà que va, la mà que ve.